Que cantes bé, endavant. Segur, Jofre, cantes bé. T'ajudo, tens que tirar per aquí. Això no, a vegades em ve quina merda de veu, però on te vas amb això, tio, què fots? Però vols cantar que et surti de dintre, que et surti del cor? El Jofre era la teva nina. Tu te'n recordes de la nina d'Operació Triunfo? Que anava dient... El Jofre t'anava fent una mica aquesta funció. Em sap greu perquè no mirava. Perdoneu-me. Tothom sap qui és la nina. Ah, la nina, la nina! La nina, la nina. La nina d'aquí de casa nostra. És veritat, jo me'n recordava l'Àngel Llanda. Has tenido unos desafinos... No, per sort i molta sort, el Jofre no em deia això. El Jofre era molt més... Proper i més amic, suposo, també, a l'hora de jugar-te. Sí, potser no. No, no, clar, dur perquè és un amic, però proper en el sentit que, clar, ell és el primer que s'involucra, ell és el primer que diu això s'ha de fer bé, si tu... No podem fer un treball que sigui dolent. Jo crec que és un gran disc, crec que us agrairé a tots que, sisplau, que us el compreu, i no perquè tothom que fa un disc suposo que ho demana i ho diu, no? Però us ho demano ja des del punt de vista d'aquí, d'acord, hosti, un bon disc en català. Hi ha bones lletres, hem de recolzar la música que fem aquí al país. I no només això, sinó que és un disc i és un somni. Quan algú et demana aposta per un somni, i sé que no em coneixeu, i no estic fent fum, no dic, hòstia, vull guanyar calés i tal. No, m'importa quatre, de veritat, cogombres en català, no seria... No es tracta d'això, es tracta que vull arribar a contra més gent, millor, i que quan tingui un concert, doncs, contra més gent hi hagi millor. Això tenim ganes, eh? També hi ha... Molta. Només el parla, hi ha entrat tan fort. El Prohibit Espasa de Ràdio Flash, doncs, l'estem posant moltíssim. T'ho estic molt agraït, a més, t'estic molt agraït, perquè... I el Flash Mania, també, és una de les cançons més demanades. I, clar, tio, arribarà el moment en què la gent dirà, Pere, Pere... Puc anunciar una data de concert, em deixes? Data de concert, endavant. 27 de maig, a la Mirona, a Girona. Molt bé. És el primer. Després, al juny, venim a fer la presentació aquí a Barcelona, però hem pensat que, com que jo soc entre dos... Deia aquella cançó dels... Bé, és igual, una cançó, deia entre dues terres, no deia noms ni tal, però deia que estic entre dues terres. Jo llavors soc de Sant Soni, del Montseny. Per tant, estic entre mig de Girona a Barcelona. I vaig tirar la moneda, com aquí diu. Va caure cap a Girona, dic, anem a Girona. I després, al juny, venim cap aquí. I aquí us convidarem a molts de vosaltres, portarem invitacions. I, de fet, avui, crec... Avui portem regal, Pere. Sí, portem molts maxis del Parla, singles. A veure, el regal que s'ha curat el Pere està molt, però que molt bé. Ens ha portat molts, com 20 i pico singles. Sí, i si en fan falta més, en portarem més. Que podeu aconseguir el Flash Mania. L'única cosa que heu de fer és enviar-nos un e-mail, un correu electrònic, a flashmania@flash.tv, i dir-nos quin és el títol d'aquest àlbum. Anem a fer una ajudeta. Espera, que ara no trobo la càmera de llapis. Exacte. Aquí està. Com es diu l'àlbum d'en Pere Espinosa? 5, 4, 3, 2, 1... Fora, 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 fora. Doncs ja està. flashmania@flash.tv. És més, entre tots els que ens poseu correctament el títol de l'àlbum... Correcte. A més, entre tots, a part de sortejar els 20 CD singles del Parla, de la cançó que ara està sonant a tot arreu, també regalarem l'àlbum He vist la llum, que el Pere signarà especialment per la gent. Sí, si vols els assigno tots, encantadíssim, i quan tinguem samarretes també vindrem, si vols. O no cal que vingui, tu les regales pel moro, perquè no cal que cada cop que fem merchandising i coses, si no, ja estic superagraït. Us dono gràcies a tots els que demaneu el clip, i de veritat us ho dic. Doncs, tio, escolta'm, una cosa, és que estem gairebé fora de temps, però m'agradaria que fossis tu mateix, Pere, abans de marxar, que presentessis aquest Parla que tantes vegades hem presentat. Quina vergonya! Però que siguis tu! Pere, presenta't a tu mateix, tio! Doncs, res, esteu a punt de veure un clip, crec que molt ben fet, per ser... Això és la llàstima, no? És igual, anem a presentar. És un clip de nassos, es diu Pere Espinosa, és un personatge estrany, boig, que està com una cabra, però que té molt bon cor. I això ho anireu veient a cop més que el conegueu. Parla, que només vol dir que diguis el que pensis a cada moment, que la vida és molt curta, i per tot allò que hagis de lluitar, fes-ho. Parla, Pere Espinosa. He vist la llum. Gràcies. Molta sort. A vosaltres. Ens quedem amb ell, aquí, al Flash Mania. Clar que sí. Fins ara. Sí.